9 de mayo y aquí estamos en la estación de Panticosa, que ya está cerrada y aproximadamente a 2000 metros. Nuestra idea de hoy es subir a la Peña de Sabocos, que es 2800 casi, y bueno, parece que vamos a tener un día espléndido. Aquí nos pondremos los esquís, que de aquí ya tenemos continuidad de nieve ya. Como todos sabéis, el comienzo de temporada hasta la mitad de invierno fue muy mala. Muchas estaciones anduvieron con bastantes problemas, pero a partir de marzo empezó a nevar, las condiciones cambiaron y ya veis, hoy estamos en mayo y para hacer esquí de travesía está muy bueno. Des del petit poble aragonès de Hoz de Jaca, situat a tocar la presa de Búbal, hi ha una llarga i tortuosa pista que permet arribar pràcticament a l'Ibón de los Asnos, per tant, a la part superior de l'estació de Panticosa. A principis de maig, l'Ibón d'Asnos encara estava força glaçat i amb molta neu a tot el vessant nord de Tendanyera, una serralada de prop de 15 quilòmetres de longitud, completament alineada amb l'eix axial dels Pirineus i de relatiu fàcil accés a les diferents puntes de què està composta. En canvi, al vessant sud i en general a totes les zones assolellades, la cota de neu estava molt per sobre dels 2.200 metres d'altitud. Un cop passat el gran Ibón d'Asnos i deixat endarrere les instal·lacions de la part superior de l'estació d'esquí de Panticosa, encarem les primeres inclinades pendents de la nostra ascensió. Com que és primera hora del matí, la neu està dura i les pells de foca amb prou feina s'agafen a les voreres dels cantells. El dia radiant, cap núvol ni a l'horitzó, per tant, amb un sol enlluernador. Però el més destacat de tot és que la temperatura de l'aire és ideal per pujar sense haver de patir gens de calor. A uns 2.250 metres d'altitud, la pendent s'aplana, ja que ens trobem al llavi superior d'un gran clot situat sota el cim que anem a pujar i desguàs natural de l'aigua cap al llac de Sabocos, que es troba uns 350 metres per sota dels nostres peus. Pues aquí estamos en el Puig Tella, a 2.250 metros. Subiremos por esa garganta que se intuye ahí. Y luego seguiremos la diagonal cerca de las rocas hasta la cima. Un llarg flanqueig permet accedir al fons de la canal, d'aquest gran embut amb allaus de neu primavera per totes bandes i alguns de considerables dimensions. Són allaus produïdes per la calor del dia que, a partir de la tarda, arriba a estovar i humitejar tant la neu que acaba caient pel seu propi pes. Ara bé, com que som al matí, el fred manté tots els grumolls de la llau ben compactats i, en general, la neu és molt dura, de manera que, per seguretat, posem les ganivetes. De totes maneres, al cap de poc, tant perquè la neu està molt dura com per la forta inclinació, acabem per posar-nos els grampons i, per tant, més carregats, continuem l'ascensió. Bueno, pues ya veis que hemos subido la canal esta donde estaba la avalancha caída y ahora subiremos hasta la arista a pata y de ahí ya seguiremos hacia la cumbre. Está en la sombra, tampoco está muy duro, no es un hielo duro que no entra ni los crampones, o sea que se va muy bien con los crampones. Cap al nord podem contemplar la marcada silueta del Midi d'Osó i més a prop nostre, tres mils com el Garmo Negro.
de la canal han passat a una àmplia pala amb una notable pendent, entre els 35 i 40 graus. No cal dir que ensopegar per aquí significaria baixar per un immens tobogant on ens encendríem com un misto, ja que amb la neu tan dura no hi hauria forma de parar. Al cap damunt de la pala, la pendent s'acaba sobtadament i pel fil d'una bonica aresta totalment nevada, Iraits, pas a pas, gramponejada rere gramponejada, es dirigeix al cim de Sabocos. Encara que no és el pic més alt d'aquesta serralada, el més alt s'anomena Tendenyera i està situat a l'extrem oriental de la carena, sí que és un cim molt sovintejat per la seva fàcil accessibilitat a través de la pista que puja a l'estació d'esquí de Panticosa. El darrer tram d'aresta fins a arribar al cim de Sabocos és força planer i amb unes impressionants vistes. Per això la seva ascensió permet gaudir de grans panoràmiques tant del Pirineu com de la plana d'Osca. De fet, cap a ponent podem veure Penya Telera, a la seva dreta i al fons el pic d'Humidi d'Osor. En direcció al nord tenim l'Argualas, Garmo Negro i al darrere l'Infierno, tots ells cims de més de 3.000 metres d'altitud. I a la seva dreta, el massís del Vinyamal. Cap al sud s'estenen llargues valls farcides de verdor, amb el poble de Yesero. A la dreta, Penya Oroel. Al seu darrere, Riglos. I al fons de tot, el Moncayo. Per tant, un dia de molt bona visibilitat. Pues ya estamos en Sabocos, 2750. Ahora bajaremos por la canal oeste y subiremos aquel collado que está, que se llama el collado La Refolla, y nos tiraremos para la forata del Diables. Vamos a hacer una circular y luego terminaremos otra vez en la estación de Panticosa. Amb els esquís a l'esquena, per si encara la neu està molt dura, ràpidament baixem fins al coll des d'on esquiarem una forta pendent encarada a l'est i situada al vessant sud de la serralada de Tendenyera. Vamos a bajar por aquí hasta el plano que se ve ahí y luego ya subiremos al collao. Me imagino que tendremos que subir a pata, pero tiene buena pinta, nieve primavera. Sense més preàmbuls i un cop tretes les pells de foca de la sola dels esquís, comencem a davallar els prop de 400 metres de desnivell que hi ha per sota nostra. Els girs es succeeixen un darrere l'altre en aquesta perfecta i inclinada pendent, per on Iraits va deixant la seva empremta en total solitud. Aquí podem veure, des de l'altre coll, el que hem de pujar tot seguit, la llarga pala que estem baixant pràcticament des del mateix cim del pic Sabocos. Buena nieve primavera. Andamos un poco tarde y estaba un poco pastosa, pero aún y todo muy disfrutona. Hemos bajado la este del Sabocos. Y ahora subiremos al collado de ahí arriba y luego tendremos otra bajada en la norte. O sea que seguiremos disfrutando todavía. Nadie, solo cuatro pájaros y tres arrios. La manca de vent per ser una zona tancada, els esquís a l'esquena, però sobretot la forta radiació solar, fan que la calor esdevingui insuportable en aquesta llarga pujada que finalitza en un coll similar al d'on venim. Esto se llama Peña Forato y bueno, ya tiene unas formaciones rocosas muy, muy llamativas. Pues ya estamos en el collado de Refolla y ahora ya bajaremos por el Diable, este vallecito que está aquí, que termina en un corredor, y bajaremos por ahí. Altre cop per una inclinada pendent, primer una pala ben oberta i posteriorment una canal encaixonada, fins i tot una mica més dreta,
Iraits gira demostrant la seva llarga experiència en aquest tipus de descens, adquirida esquiant com a guia de muntanya, tant als Alps i Pirineus com també a les muntanyes nevades de Noruega. Mentre que la neu estava molt papa i humida al llarg de tota la forta pendent, a partir del petit replà, anomenat la Forata dels Diables, i amb menys inclinació, les condicions són més que excel·lents malgrat l'avançat de la jornada. Como habéis visto, la este ya hemos llegado un poquito tarde y estaba bastante papa. También la pendiente, al estar con mucha angulación, el sol le pega de lleno y transforma más. Aquí nos está pasando lo mismo. En ángulos no muy potentes, como la radiación del sol no le pega tanto, estaba muy buena aquí, muy crema, y cuando se pone otra vez un poco más pino, pues se queda más papa. Uns quants girs més i posteriorment un llarg flanqueig finalitzen el tram més llarg de descens amb esquís de la nostra travessa, sota els peus de les majestuoses parets del vessant nord de la Serra de Tendenyera. Esa es la Peña Forato. Y estamos en el Rincón del Verde y bueno, ahora iremos al Collao de Saboco y ya llegaremos allí a Panticosa. Altre cop, amb els esquís als peus, deixem endarrere la canal per on hem baixat i remuntem la llarga però suau pendent fins a arribar al Coll de Sabocos. Nos queda la última bajada al lago de Sabocos. Y al final, pues hemos rodeado todo este macizo y hemos salido por allí. ¡Un buen día! Aquests són els quatre darrers girs que fem amb els esquís, ja que el Coll de Sabocos està encara no a 2.100 metres d'altitud i al ser molt obert, el sol ja fa dies que ha fos tota la neu. Així que a peu, retornem als vehicles tot passant pel bonic i bon de Sabocos, finalitzant d'aquesta forma un tomb amb esquís de muntanya per la Serra de Tendenyera.